En aquest vídeo veurem la múria, Verbascum sinuatum. És una planta biennal. Presenta una roseta de fulles basals, lobulades, ondulants i piloses, d'on surt una tija ramificada amb les flors i també amb fulles. Pot arribar a fer més d'1 metre d'altura. Viu en llocs assolellats de zones rurals, al voltant de cases rurals o camins freçats. La paraula verbascum prové de la paraula llatina barbascum, que vol dir barbut, i fa referència a la pilositat dels estams. Les fulles de la base són diferents de les de la tija. Les fulles basals tenen un pecíol molt curt. Les fulles de la tija no tenen pecíol, són sèssils, i el limbe s'estén cap avall unit a la tija. En el moment de la floració es desenvolupen nombroses flors. La flor té la corol·la de color groc, d'uns 15 mil·límetres de diàmetre. Cada flor té 5 sèpals aguts i 5 pètals soldats per la base. La flor té 5 estams que tenen pèls de color violaci. Família de les escrofulariàcies. El fruit és una càpsula. Els seus noms: Verbascum sinuatum, en català múria, en anglès mullen. En els següents vídeos veurem plantes. Les identificarem i descriurem les seves característiques i propietats.